Se sumen companys també, amb samarreta taronja, la jove Muixeranga. Construïm la Muixeranga, construïm la democràcia, l'alegria, la vida, el món on cabem tots, totes les persones, amb la seva diversitat. Endavant! Som u per la llibertat, per la igualtat, per la fraternitat, per la sororitat, per una vida i un espai per als nostres fills i les nostres filles. Amb alegria, amb màgia, com cal, un dia com avui, per a celebrar, per a gaudir, per mostrar qui som, les nostres arrels, les nostres senyes d'identitat. Endavant, Muixerangues! Endavant! Sou molt grans! Molt grans! Sou la vida que vull, el futur. L'espai on cabem tots. La diversitat. Endavant. Endavant i gràcies. Gràcies per ser com sou. Gràcies. Gràcies. Gràcies per no tindre por. Gràcies. Gràcies, companys i companyes. Gràcies. Gràcies, xiquets i xiquetes, que sou el futur d'aquesta terra. Gràcies des de la més profunda emoció. Bravo! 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 Molt bé! Moltes gràcies! Endavant! Visca! Visca la Muixeranga! La Muixeranga diversa! La Muixeranga de Xàtiva! La jove Muixeranga, la Muixeranga de València! Totes les Muixerangues! Gràcies! Gràcies per este aplaudiment des del cor, des de la il·lusió, des del respecte. Gràcies! Moltes gràcies!